veu molt baixeta i a mode de burla, començaren a cantar-li. Qui s'atreveix a entrar en la gruta a molestar al rei de la muntanya? Qui s'atreveix a entrar en la gruta a molestar al rei de la muntanya? Aquí està. Aquest projecte pretén arribar a tot l'alumnat per un costat, per això volem fer-lo en realitat augmentada, i per l'altre ens va permetre desenvolupar tot aquest escenari holístic des de l'àrea d'artística. El que pretenem és trencar aquesta barrera que existeix en quant a la lectura i interpretació del llenguatge musical formal. Perquè tots sabem que a l'hora de desenvolupar l'hàbit lector o el procés lector facilita molt la feina un ambient en la llar que siga alfabetitzat. D'aquesta manera, si moltes vegades ens trobem en la barrera que hi ha ambients a la llar que no estan alfabetitzats, encara és més gran la barrera quan busquem ambients musicalitzats. Aleshores, el desenvolupar una sèrie de partitures o un llenguatge musical basat en la realitat augmentada, en els sistemes de realitat augmentada i molt intuïtiu, trencaria aquesta barrera i aconseguiria pràcticament l'accés universal de tot l'alumnat a la interpretació i vivència, sempre de mode actiu, d'aquest llenguatge musical. Per garantir l'accessibilitat a aquest llenguatge musical universal més intuïtiu, hem pensat que l'eina més apropiada seria el musicomovigrama. El musicomovigrama parteix del musicograma tradicional, que és una partitura però més visual, amb icones, amb dibuixets, que ens permeten seguir la partitura i inclús fer-nos una estructura més visual de lo que seria una partitura normal, tradicional. Una de les pegues d'aquest musicograma és que ha d'estar el mestre fent seguir en tot moment per on va l'audició. Al dotar de moviment estos musicogrames tradicionals ens apareix el musicomovigrama. D'aquesta manera no cal que siga el mestre fent seguir la partitura per on va, perquè els dibuixets ja t'indiquen per on va. Un cop hem garantit l'autonomia de l'alumne a l'hora de seguir una audició, doncs arriba el moment de fer-ho partícip afegint una instrumentació a aquesta peça. D'aquesta manera apareixerà també visualment en el musicomovigrama les parts que han de tocar els xiquets d'una manera visual i senzilla, i ells també autònomament a casa podrien ser partícips, podrien estudiar-se una partitura, podrien tocar i ser part activa de la producció musical. Bé, una vegada tenim clar l'objectiu que volem desenvolupar en el nostre alumnat i el producte final que volem aconseguir, anem a dir una sèrie de passos. El primer pas seria agafar una peça auditiva i dotar-la d'animació, convertir-la en un musicomovigrama. Nosaltres, a més, volem dotar-la d'una animació més significativa, és a dir, més pareguda a una animació de dibuixos animats que no a una sèrie de pictos que van il·luminant-se o van movent-se. Per què? Perquè creiem que això és molt més motivador per a l'alumnat. Una vegada tenim aquesta animació feta, el que faríem és afegir a aquesta animació a l'estil dels musicomovigrames, és a dir, a l'estil d'un picto que va marcant el tempo i el ritme, les instrumentacions. D'acord? Una vegada tinguem aquestes instrumentacions afegides al vídeo, és a dir, tu tindries una part central de la imatge on tens el desenvolupament del musicomovigrama i als laterals, tipus una partitura tradicional, anirien apareguent els instruments i els moviments. D'esta manera, quan tinguem aquest producte final, tindrem per un costat una peça visual que a l'alumne li permeteix anar seguint una partitura i al mateix temps una instrumentació també visual i d'accés universal que a l'alumne li permeteix viure i interpretar aquesta melodia. Què haurem aconseguit en això? Haurem aconseguit aquesta vertent social i cultural que té la pròpia educació musical.